Ens acabem de trobar uns elefants. Mireu... Ai, la mar està allà! Ah, sí? Està allà. Bueno, ja hem arribat al Queen Elizabeth i hem arribat al nostre punt d'acampada, que és aquest. Hem muntat la tenda de campanya. Estem nosaltres sols. I bueno, per aquí hi ha unes cagarades d'hipopòtam que flipes. Jo aquí amb xancletes, pel mig de la sabana. Mira aquí quines vistes al llac. I cap aquí baix, aquí hi ha unes cagarades d'hipopòtam que no m'hi acosto per si de cas. I què ens hem trobat allà? Mira quin animal ens apareix aquí, un waterbuck. Saluda, saluda. Uau! Estem aquí fent una cerveseta. Tenim el Pumba. Tenim un invitat aquí. El Pumba. En Pumba. Vamos. Lo normal d'aquest lloc. A davant tenim búfalos i hipopòtams, aquí tenim un Pumba. Allà tenim el gat. Ojo, que la cervesa Eagle puja un piló. Puja o no puja la cervesa Eagle? Això és que sí. Fa la mateixa cara aquest que aquesta. A la burra! No pot veure més Eagle. Està mirant. Quina passada. It's amazing. Bueno, ja s'ha fet de dia. Hem passat una nit fabulosa. Aquesta nit algú s'ha cagat de por. Carinyo, t'has cagat de por avui. M'ha fet sortir per anar al cotxe perquè estava ple d'hipopòtams a la tenda. I a més, amb la llanterna enfocàvem i hi havia uns ulls que ens miraven des d'allà als arbustos, que jo no sé què era, però jo els veia parpadejar i tot. Però bueno, al final ens n'hem anat a dormir a la tenda, hem dormit rodejat d'hipopòtams amb el soroll que fan els hipopòtams i tot d'animals que s'acostaven a la tenda. Però bueno, hem passat la nit del terror i prova superada.